Bueno, benvinguts. Avui em fa goig presentar-vos un producte d'aquells tan especials que a mi m'agrada presentar-vos. Avui parlem de les Bilei Glasses, en definitiva, unes ulleres. Bueno, unes ulleres, no qualsevol ulleres. Són unes ulleres de fabricació alemanya i que serveixen per estalviar-nos mal de coll. Com ens estalviem el mal de coll? Bueno, heu de tindre en compte que és una ullera pensada per als escaladors i que el que ens permet és poder assegurar sense tindre que aixecar el nostre cap mirant al cel mentre el nostre company està intentant resoldre un pas difícil. Com ho aconseguim això? Doncs ho aconseguim amb aquesta ullera. I de quina manera? Doncs ho aconseguim a través d'aquest pentaprisma que el que ens projecta o el que aconseguim veure és la part que tindríem exactament a 90 graus per sobre del nostre cap. Ens les posem exactament igual que unes ulleres de veure o de sol i el que jo estic veient en aquests moments és el sostre de la nostra botiga, en definitiva. Per tant, el cap en direcció recta, però el que jo estic veient o el que jo estava veient era el que teníem al damunt del nostre cap. Per què això? Doncs sabeu que durant unes quantes hores d'escalada acabeu una miqueta tocadets de cervicals, de tanta estona, mira amunt. Doncs aquestes ulleres el que aconsegueixen és resoldre'ns-ho, en definitiva. Fàcil, un invent fàcil, ingeniós per altra banda. Bé, aquí les teniu, a Vèrtic, un bon trasto, d'acord? Vinga, ens veiem. Adéu.